La regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Torredembarra ha presentat un mural de 40 metres de llargada per 2,7 d'alçada dedicat al Dia Internacional de la Dona. El mural ha estat elaborat pels alumnes de segon de batxillerat artístic de l'Institut Torredembarra, coordinats per Maite Masset, docent del centre. L'encarregat de plasmar l'obra ha sigut Oriol Leim. La pintura abstracta d'Oriol Leim representa d'esquerra a dreta el passat, el present i el futur de la dona. Un passat ple d'inconvenients i problemes, un present plasmat amb la dona conduint un cotxe que simbolitza la seva vida i un futur ple d'obstacles que superar. Ens trobem a Torredembarra per la presentació del mural dedicat al Dia Internacional de la Dona i que ha estat creat pels alumnes de batxillerat artístic de l'Institut de Torredembarra. En el meu costat es troba en aquests moments a Jordi Soler, regidor d'Educació de l'Ajuntament de Torredembarra. Bon dia, bon dia. Com estem? Bé, molt content. Fins a quin punt penses que són necessàries les iniciatives com aquesta? Jo, si em donessis ara una regla i em diguessis, digue'm de l'1 al 10, et diria 23, no? Perquè jo ho he comentat una miqueta a la presentació. Les institucions públiques, com és l'Ajuntament, és importantíssim que els donem les eines a tot el que és els alumnats, els professors, professores, directors i directores, per tal que comencin a treballar i tinguin les eines suficients com per poder denunciar, poder entendre el que és la violència de gènere, el que és el feminisme, el que és la necessitat de treure tot el que una porta dintre per tal de seguir avançant donant passos de llibertat. I aquest mural és fantàstic perquè ja heu sentit l'explicació que han donat els alumnes, les alumnes en aquest cas, i és magnífic. Quina importància té l'educació per tal de formar els joves en la igualtat? Mira, també ho he dit en la presentació una miqueta, la literatura comporta cultura. La cultura comporta coneixement i el coneixement comporta llibertat. I si una persona és lliure o coneix la llibertat, ja mai més serà esclau. Per tant, s'ha de ser una persona que llegeixi, que s'eduqui, i que l'art, com és aquest cas, és una manera d'expressar amb colors, amb formes, amb multitud de coses contradictòries, si voleu, algunes vegades, però és la manera d'expressar aquesta llibertat. I això de ser lliures, com és aquest mural, que el que pretén és dir que la dona és lliure de decidir el seu futur, doncs aquestes coses fan que la societat avanci d'una forma millor. Fem un món millor d'alguna manera. O sigui, des de la regidoria d'Educació, com treballeu la inclusió de la dona en l'àmbit escolar? Una miqueta amb això que he dit, a través d'actes, a través de donar-los els elements. Per exemple, avui hem fet exposicions, hem fet unes exposicions on parlem de la violència de gènere, fem xerrades, que també expliquem sobre el tema, quines són les possibles solucions que hi ha, quins són els comportaments que la persona ha de detectar quan és una violència, no només una violència física, sinó una violència de paraula, de control, que a vegades ens controlem molt uns i els altres, que els homes poden ser tan feministes com les dones, que la igualtat és una eina que ens farà millors persones. Entendre els altres és una cosa molt important i sobretot que la dona avanci amb els seus drets, que és una cosa que... És a dir, la dona ha estat sempre visible, però mai l'han vista. I ara la comencem a veure. Tenim la gran sort que ara ja la comencem a veure, veure-la i comprendre-la. Llegia fa pocs dies unes declaracions d'un polític que deia que jo no puc educar a la meva filla en contra del meu fill. Quina cosa més equivocada. No es tracta d'educar en contra de, sinó igual que. I això és el que hem de fer, el que hem de procurar amb l'educació. Que aquestes persones, aquests nois i noies que avui tenen unes edats ja que tenen la comprensió, que ja són capaços de definir o d'entendre el bé i el mal, doncs que ja comencin a entendre que la llibertat està per damunt de tot i que la llibertat és respecte, és igualtat, és solidaritat, és estar al costat sempre del més feble, no sempre al costat del que té més, del més dur. Per tant, murals com aquests és el que volen una miqueta representar tot això. Com hem vist, un Jordi Soler d'allò més entregat per la causa feminista.